Blanes posa en marxa el primer servei de lloguer de motos elèctriques compartides de Silence, que ha arribat per iniciar per primera vegada aquest motosharing a la Costa Brava, gestionat per l'empresa local MixRent. Des d'ara, la ciutat compta amb el mateix servei de mobilitat net, ràpid i segur que tenen ciutats com Barcelona, Madrid i Màlaga, entre d'altres. La idea d'aquest servei, bàsicament, és per la necessitat que teníem de coneguts nostres que són de Barcelona, de Manresa, que venen aquí a passar caps de setmanes, no l'estiu, sinó durant tot l'any, que quan arriben aquí a Blanes i aparquen els cotxes en els seus aparcaments que ja tenen localitzats a les rodalies de la població, es trobaven que no tenien facilitat per la mobilitat durant tot el cap de setmana, durant els dies que estaven aquí d'estança, no? I vam pensar traslladar aquesta solució de mobilitat de les grans ciutats com Roma, Lisboa, Madrid, València i tal, traslladar-ho a Blanes perquè, a part de millorar la nostra mobilitat per tots els ciutadans, a més facilita la mobilitat per la gent, pel turista i per la gent, pels estiuejants i la gent que normalment es ve durant els caps de setmanes, inclús d'hivern, no? I aquesta és la idea. Això estava a totes les ciutats. Les més petites són alguna ciutat espanyola com Girona, Jaén, Màlaga, la línia del Concepción, no? Aquí a Càdiz, però són poblacions entre 70 i 100.000 habitants. Però de 40.000 en avall, bueno, Blanes estem 41 aproximadament, sí que creiem que, segons Silence i tal, que som possiblement pioners, que seríem la primera població, vale? En poder instaurar aquest sistema, aquesta solució, és una solució de mobilitat urbana. Quan la Generalitat o l'Estat o qui sigui ens pugui pressionar com a població perquè marquem zones de baixes emissions, doncs tot això ens ajudarà a que no siguin tan exigents amb nosaltres, no? Perquè els nostres vehicles no contaminen, que podrem circular per aquestes zones també, no? Fins és la idea, no? Nosaltres ho hem posat en marxa aquesta Setmana Santa i la veritat és que aquesta Setmana Santa, doncs, déu-n'hi-do, turistes i gent, com deia el meu company de Barcelona, que han vingut, i encara que no es coneixia gaire el servei, perquè bueno, va ser una mica precipitada la posta en marxa i tal, la veritat és que hem tingut força acceptació d'estrangers, de gent del poble i de gent de fora. El que ens va agradar d'aquesta marca, diguéssim, és que ens facilitaven l'aplicació, que és una aplicació molt i molt senzilla d'utilització. Te descarregues l'app i carregues tots els datos, diguéssim, de carnet de conduir, carnet d'identitat i una targeta de crèdit. L'app és totalment gratuïta, vull dir, si no fas servir el servei no et cobren per res. Aleshores, l'accés és obrir l'app, poses en marxa el vehicle, obres el cofre del vehicle, amb el qual n'hi han dos cascos, un per cada persona, un de la talla M i un de la talla L. Comences el viatge, hi ha un botó de començar viatge, tu fas el trajecte que necessitis, pots deixar la moto estacionada a qualsevol punt del poble, de la població, sempre que sigui un pàrquing de motos, o sigui, la moto ha de quedar ben estacionada, i quan arribes, deixes el casco al teu cofre, finalitzes el viatge, i el que et cobra l'aplicació amb la targeta de crèdit que vas carregar és el temps que ha durat el servei. Si fas servir 2 minuts o 3 minuts, per exemple, per arribar a l'estació, o agafar-la en una zona dels Pins i deixar-la al port, et cobren simplement pels minuts d'utilització de l'app. A Blanes, el motosharing compta aproximadament amb 25 motos en servei i es troben repartides per diferents indrets del municipi perquè els ciutadans puguin accedir a aquest servei des de diversos punts.